Hola, benvinguts a un nou capítol del podcast de la Neural. Avui estem amb l'Alba, llevadora d'aquí la Neural, per parlar del que es coneix com a SOP, és a dir, de síndrome d'ovaris poliquístics. Alba, exactament què és el SOP? El SOP és una patologia endocrina, no? Que afecta a les hormones. Al contrari del que moltes dones sobretot es pensen, i fins i tot alguns professionals, no és ginecològica. Però sí que és veritat que durant molts anys, i a més el propi nom no ajuda, no? Síndrome d'ovari poliquístic, tot ens porta a pensar que el problema és en els nostres ovaris. I al final els ovaris és una expressió del que li està passant al cos. Sí que és veritat que és una patologia que sol diagnosticar en l'edat reproductiva, perquè un dels seus principals símptomes és l'alteració de la regla. Llavors les dades que tenim són d'aquesta etapa, no? Sabem que entre un 6 i un 20% de dones tenen síndrome d'ovari poliquístic, però jo sempre dic que això no vol dir que s'acabi aquí. Tenim dades d'aquesta etapa de la vida, però és una patologia endocrina, per tant, quan ja no tenim la regla, tot aquest problema també continua. El que passa és que al no tenir aquesta alteració tan visible com és no ovular i no veure el sagnat, doncs sembla que ja hagi desaparegut. Si parles d'una malaltia endocrina, no? D'una malaltia d'origen hormonal, no? El problema és en les hormones, però llavors al síndrome d'ovari poliquístic també hi ha l'ovari poliquístic, no? Que et fan una ecografia i quina diferència hi ha? Una cosa és que et facin una ecografia i vegin que als teus ovaris hi ha petits puntets, no? Com quistes, i això és un ovari d'aspecte poliquístic perquè té petits quistes, però això no vol dir que tu tinguis un síndrome d'ovari poliquístic. A vegades estem ovulant, estem en algun procés concret i justament t'han fet una ecografia i han vist que en imatge es veien aquests petits folicles a dins de l'ovari. Però ja et dic, no totes les dones que tenen aquesta imatge ecogràfica tenen un SOP, ni totes les dones que tenen síndrome d'ovari poliquístic presenten aquesta imatge quan els hi fan una ecografia. Però també és veritat que durant molt temps, només veient en una ecografia uns ovaris d'aspecte poliquístic, ja tenia el diagnòstic i això ha portat moltíssima confusió. Algú es va com equivocar en el nom, no? I va ficar síndrome d'ovari poliquístics en el moment i bueno, clar, no? La gent doncs ho associem a tenir l'ovari poliquístic, però hem de començar com a canviar, a dissociar-ho, no? Doncs, com que és una malaltia endocrina, no? L'inici hormonal, quines poden ser les causes, no? Per què algú té SOP? És una malaltia, el SOP, molt heterogènia, que pot tenir moltes causes i l'origen pot ser en diferents moments de la vida, des de que t'estàs formant a dins de l'úter de la teva mare. O sigui, hi ha una part genètica, que no totes les persones que genèticament estan predisposades a tenir un SOP l'acabaran desenvolupant, però sabem que hi ha una predisposició genètica. També sabem que l'estil de vida té un impacte molt gran en el desenvolupament d'aquesta malaltia, no? L'alimentació, l'activitat física, el descans, que són com... Sempre parlem d'aquests, l'alimentació, l'activitat física i el descans com la base de tot, però és que realment ho és. L'estrès també té un impacte important i pot ser una de les causes del SOP. I per últim, tot i que és des de fa més pocs anys que ho sabem o que se'n parla, hi ha els disruptors endocrins, no tots els tòxics que tenim al voltant i que afecten a les nostres hormones. Si és una malaltia tan heterogènia, no? Tan variable, no? Amb tantes causes diferents, deu haver-hi diferents tipus de SOP o només hi ha un sol tipus i es tracta i es treballa amb tothom de la mateixa manera? Hi ha diferents tipus de SOP. Tenim el SOP més freqüent, o que de moment sabem que és el més freqüent, que és el de resistència a la insulina, que presenten entre un 70 i un 80% de dones amb SOP. Tenim el SOP d'origen suprarrenal, de les glàndules suprarrenals. Tenim un SOP inflamatori, sí, que és més lligat també a la dieta, sobretot, a tot això que dèiem, els tòxics que ens envolten. I per últim hi ha el SOP postpíldora, no? Dones que s'han pres les pastilles anticonceptives. Sí que sabem que la majoria de dones, quan deixen de prendre les pastilles al cap d'uns 3-4 mesos, torna a venir la regla, però també hi ha un percentatge que no. Fins i tot ens trobem amb dones que se'ls diagnostica un SOP i com a tractament se'ls posen les pastilles anticonceptives, no? Llavors això ja és una bomba explosiva perquè t'estan provocant
dos tipus de SOP i encara s'agreuja tot. Una vegada deixen les pastilles, doncs, si abans tenim un problema fàcil de solucionar, encara l'hem agreujat molt més. El tractament, no? D'un trastorn endocrí, en aquest cas hormonal, no han de ser les pastilles anticonceptives de base, no? Que potser s'ha utilitzat de forma genèrica per intentar ajudar. Sí. Com que el que veiem era més potser l'alteració de la regla, era la solució més ràpida i més fàcil, de tranquil·la, d'aquí un mes tornaràs a veure la teva regla, no? Però també sabem que les pastilles, el sagnat que veiem cada mes no és la regla, és un sagnat de privació d'hormones, perquè baixa la quantitat d'hormones quan fem el descans, i l'úter sagna una mica, però en cap cas hi ha hagut ovulació, perquè si no ens quedaríem embarassades, i allò no és la regla. I el diagnòstic del SOP, no? Hi ha diferents tipus, hi ha una prova específica, una analítica... Com es diagnostica? Hi ha uns criteris, que es diuen criteris de Rotterdam, però es van posar en comú, no? Es van acceptar el 2003, per tant fa bastants anys. I sabem que és una patologia que cada dia descobrim coses noves. Llavors, igual que el nom sabem que s'ha de canviar, o cada vegada hi ha més gent que diu que aquest nom s'ha de canviar, els criteris segurament també s'hauran d'actualitzar. Els criteris de Rotterdam el que diuen és que una persona, una dona, es pot diagnosticar de SOP quan té regles molt irregulars o directament no té la regla, quan veiem que en l'ovari, allò que dèiem, no, els ovaris poliquístics, doncs si veiem una dona com amb puntets dins de l'ovari quan li fem una ecografia, i per últim, quan en una analítica o bé físicament veiem que aquella dona té excés d'andrògens. El problema és que mirar una dona i dir si té excés d'andrògens o no també és un criteri molt subjectiu, tot i que hi ha una taula, no? El que ens fixem és si té alopècia, no? Si té pèrdua de cabell, si té molt acné, si té molt pèl, i això també és una miqueta subjectiu. Llavors, els criteris de Rotterdam el que ens diuen és que la dona ha de presentar 2 d'aquests criteris per poder-se diagnosticar, tot i que les societats científiques cada vegada estan menys d'acord amb que aquests criteris serveixin. A poc a poc, llavors, sí que hi ha, no?, la part de l'hiperandrogenisme, que hi ha unes taules, però com que objectivitzen el que un professional veu, com és quin grau d'alopècia, no?, de pèrdua de cabell té, o quin grau d'acné, o de pèl corporal, però també hi ha en paral·lel una analítica, no?, que pot donar això, però en cap cas una corporalitat específica d'algú diagnostica de SOP. Em refereixo a que potser, no?, o no sé si és arrel de les xarxes o del coneixement aquest generalitzat que a vegades potser no té prou base darrere o prou informació, de que una persona amb una regla molt desajustada, o molts cops també es troba el tema de crec del SOP en moments de voler-te quedar embarassada. Exacte. I de que si hi ha com una infertilitat, no?, que estigui costant quedar-se embarassada, de que la persona està amb un pes grassa, no?, amb un pes més elevat del que la societat estableix, que això també pot ser causa del SOP. En cap cas, no? Exacte, no podem dir que aquesta persona per tenir el que diem com una forma de poma, no?, el seu cos, ja és un criteri doncs, de tenir SOP. També el que deies, no podem fer una analítica per mirar els nivells d'andrògens, que també ens poden ajudar, és una mica anar agafant una mica de tot arreu, però sempre el més important és fer una bona anamnesi. És el que ens portarà al final a l'arrel del problema, però com deies, sí que la majoria de dones consulten i se'ls diagnostica per primera vegada, se'ls comença a parlar del SOP quan volen quedar-se embarassades i no poden. No? Sabem que el SOP està al darrere del 40% d'infertilitat, però també hi ha altres causes, tant de la dona com de l'home, com de vegades no les acabem de trobar. No? Un terç d'aquestes causes no sabem quines són. Per molt que hi hagi la dona amb un síndrome d'ovari poliquístics ben diagnosticat, hi ha una infertilitat, pot ser que sigui per al SOP, perquè és una possible causa, però no és l'única. Hi ha altres factors. Hi ha molts altres factors. S'han de tenir en compte. I dels diferents tipus, has dit que hi havia tipus de SOP més suprarrenal, de resistència a la insulina, hi ha algun que sigui més prevalent que un altre, o més o menys... Sí. El de resistència a la insulina a dia d'avui és el que predomina, però també és veritat que no li podem dir a una dona tens un SOP de resistència a la insulina, tipus resistència a la insulina. No, perquè en el fons tots estan una mica lligats, a part del de la postpíldora, tots tenen una miqueta de cada un, però el que més trobem i el que més predomina és el de la resistència a
a la insulina. Quan dius de resistència a la insulina, és a dir, és una persona que arrel, no sabem... Però com no sé, és complicat, no? Sí, perquè ja hi ha una resistència a la insulina prèvia o perquè hi ha el SOP, llavors hi ha una resistència a la insulina, és una persona que ha de segregar més insulina del compte, no? Llavors a la sang té molta més insulina circulant, no? Sí, tenim una dona amb molta insulina que necessita produir molta insulina per arribar al mateix efecte. Aquest excés d'insulina en sang fa que els ovaris produeixin molts més andrògens, l'androgen més conegut és la testosterona, doncs els ovaris i les glàndules suprarrenals comencen a produir moltíssims andrògens a causa d'aquest augment d'insulina. Un ambient, una persona, una dona que té molts andrògens al cos, el que fa és deixar d'ovular, és un ambient molt... és negatiu, no?, pels ovaris, poder ovular en aquest ambient, i el cervell, com que detecta que no hi està havent ovulació, per intentar ajudar d'alguna manera, comença a enviar senyals hormonals a l'ovari per dir-li no estàs ovulant, ovula, no? I l'únic que aconsegueix és que aquest ovari que està treballant de forma errònia encara treballi més, però ho fa de manera errònia, no? Llavors encara tenim més andrògens, tenim un cervell que li està dient treballa i l'ovari li diu d'acord, jo treballo però només puc generar andrògens. I alhora el fetge, que és el que ens produeix una proteïna que ajuda una mica a captar de tots aquests andrògens, aquest excés que tenim en sang i emportar-se'ls perquè no tinguem efectes negatius, el fetge també produeix menys proteïna, llavors tenim aquí un cercle viciós que costa de trencar. Com podríem trencar-lo? Primer hauríem això, no, que una bona anamnesi és de veure per què hem arribat fins aquí, però la base del tractament sempre és el que dèiem, començar per l'alimentació i l'activitat física. L'alimentació és la base perquè és d'on traiem tots els nutrients que ens permeten ovular, també el que ens evitarà fer pics de glucosa i que encara necessitarem més insulina. Llavors l'alimentació crec que és el primer graó que hem de treballar. Es treballa, no? Llavors, clar, dins de l'alimentació, perquè al final, no, m'imagino, per fer-nos una imatge, no?, d'una dona que està en edat fèrtil, que està buscant un embaràs, que no el troba, per tant, busca ajuda, llavors fa tot el que... Segurament ja està fent moltes coses, no?, perquè el que vol fer és estar millor i solucionar. Llavors, quines són les bases, o amb l'alimentació, com els podem ajudar, amb quins nutrients són els més importants? Els nutrients més importants, així per dir-ne poquets, perquè el que diem en el fons, clar, tots són importants, però el magnesi és molt important, el zinc, la vitamina D, que aquí també hi ha un debat, o això dona per 10 podcasts, l'exposició al sol també és totalment necessària, i sí que han sortit alguns components, per dir-ho d'alguna manera, com el mioinositol, que sabem que ens ajuden a millorar aquest ambient per l'ovulació, però jo sempre dic, podem donar suplements, perquè tot això ens ho podem prendre en forma de suplement, el magnesi, el zinc, la vitamina D, però d'on els hem de treure és de l'alimentació. Per tant, podem prendre suplements a l'inici, no?, per engegar aquesta maquinària que està una mica descompensada, o en èpoques molt concretes que sabem que ens estem descompensant, però no podem estar prenent suplements tota la vida. Llavors, és establir primer quina alimentació estem fent i sobretot no eliminar, que ens diguin ostres, doncs si tens molta insulina, sabem que està lligada als hidrats de carboni, eliminem els hidrats de carboni de la dieta, que això és una cosa que veiem. Que la societat ara mateix, i torna a entrar en les xarxes, però és que és molt distint, no? Hi ha una fòbia als hidrats de carboni, bueno, no? I ja ve de bastants anys, està molt anclada, no? Llavors, clar, aquí estem parlant de que la dieta ha de portar molts nutrients en el moment en què fem una restricció, sigui del que en sigui, però clar, sí, els hidrats de carboni han de ser la meitat de la nostra dieta. L'estem restringint, potser aquí també estem fent dèficits de nutrients, no? I potser si hi ha una resistència a la insulina, més que no prendre hidrats de carboni, hem de prendre hidrats de carboni, bueno, que poder que s'assimilin més lentament i... Exacte, buscar estratègies, sí, no? per aconseguir que la insulina també baixi, que no necessitem tanta insulina, perquè de fet el que ens trobem a vegades, no, això que deies, el retirem completament de la dieta i el que acaba fent el cos és li falta energia per poder ovular. Llavors potser les poquetes vegades que estàvem ovulant també les estarem perdent perquè no té prou energia per dur a terme un procés tan intens metabòlicament com és ovular. I metabòlicament no treure tants hidrats de carboni i fer tanta restricció, perquè més és veritat que
és un desig molt alt, no? O voler-te quedar embarassada, doncs segurament poder, si creus que és el correcte, encara la fas més restricció, potser entra com metabòlicament com en hibernació, no? Exacte. Vaig sota mínims, tot el que m'entra ho guardo per si de cas, però no faig... Sí, que te dic, em paro perquè en aquest estat l'últim que puc fer és crear vida, no? D'alguna manera em falta molta energia, i això també ho veiem quan una persona fa moltíssima activitat física i no ho compensa amb l'alimentació, no va d'acord la seva activitat amb la seva alimentació. Fa vigilar també l'accés, no? L'activitat. Sí que és veritat que potser per la resistència d'insulina, fer algun tipus d'exercici, no? Tipus d'exercici de força concret ens pot ajudar, però massa... Exacte, l'hem de controlar. I l'últim ja és veure com descansem. Si realment, quan preguntem, dorms? Sí, jo dormo 8 hores, però quan et despertes, estàs cansat o et despertes? Estàs cansat o et despertes amb energia? Doncs veure com la qualitat del descans que tenim o de l'estrès. No? I parlant d'estrès, hi ha estratègies, no? De meditació, de ioga, de mindfulness, que potser poden també poder ajudar. Al final, no? Gestionar l'estrès d'un sol de per si és difícil, no? A vegades estem estressats i no som ni capaços de potser detectar-ho, no? I aquest és un factor com també molt inflamatori, no? L'estrès, que has dit que n'hi havia un que era... El més de tipus inflamatori, i l'estrès pot fer, no? Com deies, si el cervell detecta que estem en un nivell d'estrès molt elevat, l'últim que farà és posar-se el cos a ovular per començar un embaràs, no? Entra això que deia, en hibernació, que m'agrada molt aquesta paraula, es queda en hibernació, i sobretot hem de dir que les persones que tenen el cos en hibernació no és una patologia en si, és una senyal del cos que ens està dient alguna cosa no va bé, i m'he parat, però no és una patologia en si, no? La menorrea hipotalàmica no és com el SOP, és una senyal d'alarma que ens està donant. No és una malaltia, sinó és un signe, no? De dir, exacte, dir alerta, que hi ha alguna cosa que no va bé. Ha de ser difícil, no? Vull dir, jo penso en el moment de voler-te quedar embarassada, si no t'hi quedes, l'estrès que ja tens, no? Clar. O sigui, es dispara, no? I potser això, buscar estratègies... No sé, a mi se m'acut el ioga o algun tipus... Sí. Perquè és relaxant, però alhora també... Sí, fas activitat, exacte, sí. I buscar potser alguna estratègia d'aquest tipus. Sí. I tot el tema de la microbiota, perquè al final, no, per la gestió dels nutrients es basa aquí, no? Potser també tot això pot ajudar. Exacte. És que realment és una patologia molt complexa, que això dificulta que les dones que ho pateixen puguin, o que continuïn una mica les pautes que se'ls dona, perquè a més els resultats no es veuen al moment. Estem molt acostumats a em fa mal al braç, em prenc un analgèsic, se'm soluciona, en canvi en aquest cas del SOP o d'altres patologies, els resultats no es veuen al moment, ni molt menys. Encara que et funcioni des del minut 1, mínim la dona tarda entre 3 i 4 mesos a veure els resultats, no? Perquè jo sempre els explico, la regla que tu tens a l'abril, l'òvul que ha provocat aquesta regla de l'abril es va començar a formar al gener, i tot el que ha passat del gener a l'abril l'ha afectat. Llavors, si tu al gener vas crear un ambient òptim per ovular o per començar a madurar aquest òvul, es comença a engegar el procés, però realment aquest òvul que ja és boníssim perquè hem aconseguit canviar tot aquest ambient tan dolent que teníem, no arribarà fins a l'abril. I aquesta espera, a l'hora de seguir un tractament, dificulta, sí, i més quan vols aconseguir o millorar les teves regles o els teus cicles hormonals, que és l'objectiu, o ja, no diguem, per aconseguir un embaràs. Ostres, és complex, molt complex el tema. I necessita molts professionals, jo crec, no només el professional que és capaç de tractar-te ell sol tot aquest procés. Ostres. Sí, no? Sí que és veritat que la gent hem de passar com per tot el cicle, no? I amb les diferents persones professionals que formen part d'aquest cicle i cadascú hi aporta una mica de la seva part. Tu cal que coneix, no? Perquè si no, sí que és veritat que hi ha risc d'acabar fent una recomanació amb la millor intenció del món, però potser desactualitzada, perquè clar, no pots estar actualitzat de tot. Exacte, doncs sí. Moltíssimes gràcies, Alba, molt interessant. Ens veiem al pròxim podcast.